Seguit arriba l'hora de l'exhibició. De l'exhibició de Semi Saginer. No se'n vagin, perquè encara podem tenir alguna sorpresa. I aquest aplaudiment és pel Semi. L'escoltem. Té un castellà-anglès curiós. So, ladies and gentlemen, welcome to a nice organization. Congratulations, my friend Dani Sanchez. Felicita el Dani i també a Nikos. I joined to play the three-cushion game, but it was difficult for me. After a long time, they beat me very easy. Very easy, so... Intentarà unes jugades de fantasia. And, of course, I will explain the shots. Ens vol explicar la jugada. But I hope everybody can understand English. Diu si tothom entén l'anglès. I will explain the shots. I have three chances. Diu que intentarà tenir tres oportunitats. Sabem que això és en directe i, per tant, hi haurà errades. És a dir que intentarà parlar una mica castellà. Bala amarilla, banda corta, banda larga, sin bola roja, aquí, larga, corta i miss. Never make it. Diu que intentarà no fallar. És un castellà una mica macarrònic. Ho intenta Semi en aquesta exhibició. Una jugada de canvi d'efecte. I told you, I always miss. I ja diu que a vegades es fallen, eh? Second try. I have three chances, three. Evidentment, en el billar de fantasia... I have 10 chances, right? Ens demana fins i tot 10 oportunitats. First try. Second try. Ho intenta per segona vegada, són jugades molt difícils. Ara sí. Aquí el canvi d'efecte, ara sí, ara sí. Semi es fa el xulo i sensacional. Quin contraefecte, Miquel. Sí, sí, aquí un caputxí portat a l'enèsima potència. See you next time. Extraordinari passar la bola pel foranet aquest, aquesta velocitat. Poco más complicado. Veiem una nova repetició, com canvia l'efecte. Mira. Diu que ho complica una mica més, eh? Amarilla, banda larga, corta, larga, corta, larga. Larga, corta, larga i carambola. Estem perdent, eh? Quantes bandes? First try. Atenció. Not bad, not bad, not bad. Vuit bandes, vuit bandes, sí, sí, sí. Sensacional, Semi Saginer. Vuit bandes. La potència amb la que surt la bola. Ok. Vuit bandes. Aquesta posició... I encara li ha sobrat una mica de força, eh? La bola no sap si porta l'efecte a la dreta, a l'esquerra... Normal, jugadores... Así. Una jugada que diu que els jugadors normalment la fan així. Una jugada fàcil de tres bandes. Fins i tot sense mirar-la l'ha fet, eh? Jugadores como yo, poco loco. Diu que és un jugador una mica boig. Lo mismo tira, tira. Lo mismo tira. Tira, rojo, larga, no aquí. Farà una jugada molt més difícil dins de la banda llarga. Dani, s'ho està passant molt bé. Amb un geni de la fantasia, Semi Saginer, avui improvisant una exhibició. Atenció a l'efecte. Canvia l'efecte, sí, sí, sí. Yes! Oh! És sensacional, Semi. Ens ha agradat molt més aquesta versió que no la versió senzilla. Mira, mira, mira com canvia i pam! Com avança. Quin efecte, quina força de retrocés la de Semi Saginer avui amb una sessió, amb una jam sessió, podríem dir. I és que a l'amic Semi el veiem molt en exhibicions. Ara una jugada de trobada, és a dir, que les boles s'han de trobar. Jugada d'encuentro. Entre un mujer muy bonita y yo. No perd pistonada sempre el Semi, que és un conqueridor. We need to meet each other there in about 23 seconds. A veure si es troben. Les jugades de trobades són especialment difícils perquè depenen de molta atenció. Molts factors. S'havien d'haver trobat. No, no. Segona oportunitat. S'han de trobar allà. No s'han trobat. Li estan donant carbasses. Sí, sí, sí. Oh! Cop d'efecte de Semi.
Una mica de bufada. Ok. Símbolo María, curva, corta, larga y carambola. Ahora, jugada con una gran corba, con un gran efecto, atención. Y un gran braç. Fa el canvi d'efecte. Atenció, hi ha una petita rectificació de la bola. You say too much. N'hi ha fallat aquí. Aquí ha sigut una mica dolent, perquè l'hagués pogut fer, Déu-n'hi-do. Són jugades molt, molt difícils. El braç que té aquest home, observa que agafa la banda llarga, el reconeix, però no agafa la curta. Ara sí, ara sí. Atenció, atenció. Ara sense moure la bola. Sí, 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 brutal, semi. Quin efecte. I quina mirada. Quina mirada desafiant. Uno, dos, tres. Suficiente. Sí, no? No us perdeu aquesta. La bola ha d'avançar endavant, tocar banda llarga, anar endarrere, atenció, i fer la carambola. Quina qualitat. Brutal. Quina qualitat. Quin efecte. Home. És que té un braç... Deixa la bola trencada després de buscar l'efecte. Diu que no ha estat dolenta. No et veig, no et veig. Segur que en té una altra. Difícil. De difícil. Fuete retro. Un fort retrocés. Fuete retro. O fuete. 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 Un retrocés sense tocar. Vol dir quan les boles estan molt juntes. El Dani ha recollit la seva filla pel que pugui passar. Perquè aquí algunes boles volen. Atenció a l'impacte. Semi. Atenció. Vinga, petita. No hi ha retruc. Quin efecte. Hi ha un petit moviment de bola, la mà màgica de Semi. I la carambola. Impressionant. L'atac, el retrocés. Aquestes boles ja no saben si van o venen. Bola roja. La veritat és que li ha fotut una gardela. Bola blanca. Same time. Roja aquí. Blanca aquí. Before the red ball, my ball goes two times around, and it's just complicated. És una passada. They have to play slow motion, very slow motion. Diu que necessitem una càmera de slow motion, de superlenta. Sembla mentida que aquestes boles no es toquin. Atenció, Dani, mira tu. La bola continua viva. Mira. No em diguis que es fa, no em diguis que es fa. Sí! Semi Saiginen. Quina supercorreguda. Com l'ha quadrat? Ara el Semi s'encara amb la filla del Dani Sánchez. Això és una billar session, Boles. Una mica improvisada. I ara... Més difícil. Sis boles. Més difícil encara. Aquesta seria del mestre Parera, Hi ha una tovallola, atenció. No hi ha retruc. No hi ha retruc. Les boles cap a la tovallola... Van pujant, en queden dues. Ok. Sensacional! Semi Saiginen! Mira, mira com no topen, com no retruquen. I com avancen una darrere l'altra fent una autèntica peregrinació, Yes, you can help me, I know. Que gran que és el Semi. Què fa ara, què fa ara, què fa ara? Por favor, hola. Se'n va a buscar una noia... L'hostesa. Wait. Camera is there. Busca on està la càmera, ho controla tot. Just like that. Don't worry. Don't be afraid. Just make like that. Que no s'espanti. Little more open. Que obrin les dues cames. Posa la bola vermella dins de la cama. You know football? Yeah. Demana si li agrada el futbol. Vol fer de Messi ara Semi Saiginen. But the carpet is really dangerous. Una jugada perillosa. El Dani s'emporta la filla. Bé, Dani. Aquí estàs bé, Dani. Aquí estàs bé. El Semi intenta amenaçar-lo. Don't worry, don't worry. Que no s'espanti, el Dani ha fet bé pel que pugui passar. La noia intenta riure, però fa cara de preocupació. La bola va pel terra, atenció! I a la primera! A la primera! És l'autèntic Semi Saiginen, Messi del billar. Com ha buscat la cama, la sabata. Ara, I need a lady. Una altra lady. She's coming, okay. Big applause for her. Atenció, que em diu el Miquel Casademunt, el nostre comentarista, que és la seva filla. És la Paula. La Paula, que inicialment s'ha... Don't be afraid. Hola.
S'ha mantingut una mica allunyada, no ho veia clar, Miquel. Aquí tenim l'opinió del pare, tot controlat. Diu que no passa res. Dormir. Que es tracta simplement de posar-se a dormir. Así, así. ¿Comprendes? La Paula ho fa perquè el pare és membre de l'organització, no perquè ella ho vegi gaire clar. S'estira. Es posa les mans al cap. Quina vergonya. Este golpe es muy peligroso. I ara el Semi ho acaba d'arreglar. Ja només faltava que digués això. Vinga, Semi. Every shot, 3 tries. This shot, 1. Diu que només té una oportunitat. Change. Another one. Si falla, canviarà la noia. Peligroso. Això és una amenaça als espectadors. Que han de pregar. Banda curta. És un macer, banda curta. Don't look there. No miris, li diu a la Paula, sisplau, perquè et caurà la bola. La Paula, que té el cabell una mica estirat. Banda curta, corba. Una corba. Tocar la peli... How you say? La peluca no. Pelo, pelo. És natural, el cabell. Està bé, poco. Larga, corta, carambola. És un crac, és un geni, és un artista. Semi Saiziner tancant la superfinal d'aquest trofeu, Ciutat de Barcelona. La filla del Dani ha recuperat la seva posició natural. First time, your father asked me. El pare que el tenim nosaltres aquí està mirant. Pregúntame, por favor. S'està posant amb tu, Miquel. No sé este golpe, no sé. Miquel aguanta, no digui res. L'espectacle és el que ha de primar. Vinga, Semi. Supermacer, atenció. Efecte, brutal. Sí... Carambola! Déu-n'hi-do! És un crac, un petó. Déu-n'hi-do, el Semi Saiziner, una vegada més un geni. Avui, al Museu Olímpic de l'Esport, al Museu Joan Antoni Samaranch. Quin fenomen. His father asked me, and he said... Carambola, quin efecte. Com fa al final, com la rasca. Cuidado. I ara... Amenaça un càmera. Ara amenaça un càmera. Semi, no amenacis un càmera, sisplau. Càmera, només tenim aquesta càmera, sisplau. Semi, per favor. No, ha sigut un bon noi. I les tres boles han quedat al voltant de la nostra càmera. Que difícil és treure les tres boles de la taula.